Per parlar de la Unió Esportiva Sarrià, tenim avui el president de la Unió Esportiva Sarrià, en Josep Arroyo. Divendres 29 de juny vau fer una assemblea de socis. Sí, vam fer l'assemblea de cada any. Al final de temporada. Al final de temporada. Quines decisions s'han pres que puguem destacar? Vam presentar estats de comptes, tenim un dèficit de... Vam ingressar 101.000 euros i van gastar 123, doncs aquí tenim la diferència. Falten subvencions de cobrar, falta d'això. Ara actualment potser tenim uns 16.000 euros de dèficit. I es va decidir de pujar la quota de soci i l'escola esportiva, perquè som el club més barat que hi ha a les comarques de Girona. Però sobretot perquè ens trobem en els moments que ens trobem de crisi, no? Ojalà doncs el club pogués anar-ho dient, no? No, ojalà poguéssim assumir tot el cost, però no, és impossible. Ens ha baixat molt la publicitat, ingressàvem uns 25.000 euros, aquest any hem ingressat uns 12.000, aquí ja tens la diferència, les subvencions també han baixat, la Diputació eren 7.000, són 5.000 ara, i com això pues, un piló de coses, no? Ha pujat tot. Els números no surten. No surten, no. El mateix a la Federació Catalana se li han donat 9.000 euros en fitxa i 18.000 euros en arbitratges, i clar, va sumant i tot. El pavelló també és una despesa molt gran. El pavelló ser nostre, pues, amb això és un hàndicap, no? I has de fer el manteniment, has de pagar la llum, l'aigua, la persona que neteja. Clar, tot això són gastos que al final no... L'ideal seria que el pavelló fos municipal, no? Ideal no ho sé, perquè també tenim l'avantatge que fem el que volem amb ell, fem els horaris, que després si anem a un municipal, pues, les hores són... Compartides amb tots els equips, sí. I sobretot amb aquest, que està tan ple, seria un problema ara que nosaltres no poguéssim obrir el nostre i anar a jugar al municipal, que tot pot ser. Pel que fa doncs, a l'augment de quotes de socis i l'escola esportiva, quin tant % s'ha decidit aplicar? Van demanar preus a diferents entitats de Girona i Barcelona i hem estat mirant i el soci familiar pagava 92, pagarà 100, l'individual pagava 62, ara pagarà 70, l'únic que no ha tocat és el jubilat, que seguirà pagant 42 euros, el jubilat. I després l'escola esportiva farem quotes de cada mes, que seran 25 euros per nen. I a veure si així ens podem en sortir. Perquè actualment, quants esportistes hi ha al club? Ara tenim al voltant de 148, 150. I pel que fa als socis, han augmentat? Els socis, o sigui, de socis numeratius, tenim 700 i alguna cosa, però, o sigui, això són famílies. Que paguin són 322 o alguna cosa així. Suposo que aquest any hi haurà baixades, com ha anat a tot, no? Els socis que es donen de baixa, suposo que, com tot, està tot molt malament i tot molt xafat, i ara la gent mira d'on te pot retallar. I una de les coses on es pot retallar sovint doncs és amb coses esportives, no? Sí, em sap molt greu, però les coses estan difícils per tots i nosaltres hem de tirar endavant aquest club. Què més es va parlar en aquesta assemblea i que hàgim de destacar? No, es va parlar del tema multes, no? Que l'últim mes mirem la culpa que tenim nosaltres, ens van posar un parell de multes la federació que són excessives, no? Però bueno, els fets són els que són, no podem negar els fets, però bueno, creiem que... Multes per mal comportament. Mal comportament, hi ha hagut un parell que... No, un parell no, 3 que han estat... Dos per mal comportament... No, les 3, perquè hi ha una que va retirar a l'equip a jugar i competició considera que això també és una actitud molt dolenta per la federació. Però això ha passat gairebé sempre i totes les temporades, no? No es pot dir que és una actitud d'ara i amb aquesta junta... Sí, és l'actitud aquesta, no? Que potser l'any passat cobraven 30 euros de lo mateix i aquest any, si el barem és de 30 a 360, ens han cobrat 360. O sigui, ells també acaben de fer un ERO,
la federació acaba de fer €1, i suposo que també estan malament de calés i aniran, dic jo, a d'això. El que també des del club i a l'assemblea va sortir, hi haurà un reglament intern que tindran que firmar tots els socis, i el que la fa la paga. Hi haurà un projecte que estem pensant en gent que de 10, de 20, de 40 i de 70 anys fer amb aquest reglament. Perquè el que s'hauria de fer és corregir aquestes actituds, no? I que no passés. Home, sí, entenc que en un moment d'escalfament pots arribar a fer moltes coses, no? Però clar, representes un club, una entitat, i després passa el que passa, no? O sigui, en un escalfament pot passar tot. Jo sóc el primer que també hi ha moltes vegades que m'escalfo, i el que passa que això, has de comptar fins a 3 per no acabar fent el que es fa. Per tant, el club prendrà mesures dràstiques per evitar haver de pagar multes en aquest sentit, no? Sí. Amb aquest reglament intern que li passarem a tots els socis, tindran que portar firmats. Veureu que està ben especificat que com va aquest reglament. I es posarà en marxa la propera temporada? Sí, o sigui, ara estem acabant de retocar 4 punts i es passaran a tots els clubs, a tots els socis, perdó. Més coses de l'assemblea que vulgui destacar? Bueno, esportivament, es va parlar esportivament, el que és la base està molt bé. Tenim a la infantil que va anar a campionats d'Espanya, el cadet es va quedar a la porta, el juvenil es va quedar també a la porta d'anar a campionats d'Espanya. Estem molt contents amb el que és la base i tot el treball que s'ha fet. El primer equip, amb el que hem tingut, estem molt contents amb l'entrenador que tenim, ha fet un bon treball. Trobem que tot torna a ser, el primer, el segon i el tercer equip és una pinya, que tothom veu que té possibilitats de jugar, que tothom ve que aquest entrenador aposta per tothom, i sembla que la gent està contenta. I es fa jugar al planter, no? Que era també el que demanava el soci i la junta directiva. Sí, o sigui, compte que des que ha vingut l'Espart, tothom ha tingut oportunitat. Ell ha donat oportunitat, i el que no li ha respost sí que l'ha deixat una mica de banda, però el que li ha respost ha jugat hasta el delegat del primer equip, o sigui, això ho diu tot. Pel que fa dels entrenadors, no hi ha problema de cara a la propera temporada, tots seguiran, hi haurà novetats, nous entrenadors, hi haurà molts canvis? A veure, d'entrenadors segueixen tots menys un, el del cadet, que marxa, però ja el tenim tapat aquest forat. Ara ens faltarà trobar un equip, i el femení estem buscant recursos perquè l'any que ve surti a Lliga. Estem buscant recursos, que no és pas fàcil, i clar, el tercer mateix suposo que no es farà, perquè el tema de recursos també hem de retallar, i retallem gastos amb el que podem, no? I si podem no sortirem amb 2 equips, el tercer no crec que es faci. El que passa que aquesta part és la que porta en Guillem Malloles, que és l'esportiu, i el femení van començar sense competir, estan fent un bon treball, l'entrenador ha fet un bon treball, i les noies volen competir, mirarem... S'ha de potenciar. Sí, si trobem algun sponsor que les vulgui tirar endavant. Des d'aquí fem una crida, no? Sí, i a veure si podem. Molt bé. De fet, també ara és quan acaba la temporada que també es fan millores al pavelló, no? Perquè sempre s'ha de tenir a punt, i això vol dir també invertir-hi diners. Sí. És el que dèiem, que el pavelló ser nostre, hem de preparar-ho per l'any que ve. Tenim el parquet aixecat, estem fent les reparacions de cada any, però aquest any ens costa més, no? Portem 4 anys, la gent plega, no?, de fer l'esport, però la junta directiva es queda, perquè us recordo que és la junta directiva qui fa les millores del pavelló, que aquí no entra cap empresa, que això ho fem tots els de la junta directiva, o la majoria,
i ara estem aquí liats amb el parquet, amb el tema del parquet, a veure si podem tenir llests per l'agost. Pel que fa doncs, a la junta directiva, es continuarà, doncs sempre ha anat comentant que ho volia deixar, no? A veure, aquest any ja és, ja a l'assemblea ho van dir, que si hi hagués gent interessada en agafar el club, nosaltres li deixaríem a les seves mans. Comencem a estar cremats, han sigut 4 anys intensos, i ara sí que ja, si hi hagués un canvi o vingués algú que volgués agafar les riendes, nosaltres no li posaríem cap impediment i els ajudaríem amb el que poguéssim, però comencem a estar cansats i volem fer un canvi, un descans, un temps, o estar una mica al marge. O que s'incorpori gent nova a la Junta, potser Sí, seria també. una manera. Sí, miraríem d'això, si gent que volgués començar a entrar per després que hi quedar-se, estaríem contents, perquè compta que això crema molt, portem 4 anys molt cremats, han sigut de moltes mogudes, moltes històries, Molts problemes, molts de problemes, i bueno, estem contents, no?, perquè dius... Bueno, però també hi han hagut èxits esportius molt importants, sí, sí, no? L'ascens... Sí, l'ascens, la base, que és el més important, no?, veure els nanos córrer, i el que passa és això, que 4 anys molt, molt intensos. Sí. Doncs moltes gràcies a en Josep Arroyo, que ens ha acompanyat, el president de la Unió Esportiva Sarrià. Vagi molt bé, gràcies. Gràcies.